How many things we could learn if we observed and listened more to nature? Don't you think so? Veja-me, taco de se pregunta-me, que li daria jo per jo les meves verdats, que no me queda no jo mura de vergonya, ja deixa tot això que em pesa pel camí, morir cada net, en néixer cada dia, vull morir totes les nets, en néixer tot i els dies límpia, e pura, com a lençó blanc, presentar amor, oh, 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 com a aire fresc, que baixa de la muntanya, si ho sou presentar, entre vides passades, les que les ha arribat a mar. Cada gota de pluja en trosset que se cola pesurats de la mia pet, de que res queda endarrere, he perdut en un amor en infinitats que mos guais no veiran, seran l'endació, encara t'au. Accepti regles d'aquesta, d'aquest cicle irresistible, com a mi podria negar, seria com voler canviar el riu de sentir. Abans que se n'hagin anat a tostar.